Aquí no estic jo, sí. No, Ramon li farem la foto allà amb ell. Has dit fes fent clipping, eh? He filmat fent clipping. Voy. Tak, tak. Nie jest bardzo proste. Que ella la fa, deu fer en 4 dies, deu anar a travessar el vall, eh? No, no és això, Roger. Ja ho diré. Tu fes una foto i com que no feu clau, que feu igual. Oh.